Avui, si veniu aquí a veure'm i a informar-vos de qualsevol tema de muntanya, el que trobareu que no trobeu a internet és el servei. No? És el fet de que una persona us pugui orientar i us pugui recomanar per les vostres condicions, segons si aneu en família, segons si aneu a escalar, a fer bicicleta, a fer qualsevol activitat, segons l'edat que tingueu i l'experiència que tingueu a la muntanya, doncs us podré recomanar un llibre o un altre, o un mapa o un altre. Hola, benvinguts a la llibreria Quera. És la llibreria més antiga de Barcelona i la va obrir el meu besavi el 1916, i en aquell moment era tema de teatre, i després el meu avi va ser cap a l'any 36, de fet va ser abans del 36 que la va transformar ja al tema de muntanya, que després va seguir la seva filla, la Roser Quera, i avui en dia jo, la quarta generació, en Raimon Quera. Si veniu per aquí, us vendré mapes, guies, tot el que necessiteu per anar a la muntanya. El món del paper, el món del llibre, dels mapes, han canviat molt. Ja no només per la manera de fer-ho, per la tecnologia que ens donen els ordinadors o en els mapes, els GPS, sinó també el món de la impremta. Abans publicar o imprimir era molt car, i avui en dia ja no és tan car i les mides també poden ser molt més grans. Abans els mapes eren molt petits, molt reduïts, i ara poden ser autèntics llençols. El número de títols amb els quals va començar a treballar el meu avi l'any 36 eren al voltant de 46 novetats a l'any. Després, als anys 80-90, en teníem 600 cada any. Avui en dia ha baixat un altre cop, i segurament que anirà baixant més perquè el tema d'internet està fent mal. Internet i la societat, que tots anem de bòlit i no tenim tant temps per culturitzar-nos de tot el que voldríem. Vull dir que no tot és internet, que internet té moltes coses bones. La façana de la botiga, si bé no és l'original, que no hi posaria la mà al foc, és molt similar. A la porta, concretament, quan entreu, us agafareu d'un bastó, que això va ser una idea que va tenir el meu avi fa uns 40 anys, i com a mànec de porta va posar-hi un bastó, així com d'anar a passeig a la muntanya, i això agrada molt. De fet, és foto turística del carrer Petritxol. I quan us impulseu cap a dins de la botiga sonaran unes campanetes, que això les vam penjar un Nadal, farà uns 10 anys, i van agradar tant que així s'han quedat. Quan entreu a la botiga, el que veureu serà també molta fusta, i ara amb tota la restauració que hem fet de cara al centenari, que hem recuperat la fusta i hem tret aquella pintura fosca, no sé si la recordeu, però era el marrón tabaco, utilitzàvem aquí a la botiga, que ho deixava tot molt fosc, i ara ho hem aclarit, hem pintat la cúpula de la botiga, que és una entrada de carruatges de l'antic Palau Maldà, i l'hem decorat amb fotografies d'alpinistes i això. Els prestatges són tal com se'ls va trobar el meu besavi quan va agafar el local el 1916. Anterior a la llibreria, això era una merceria. I aleshores què passa? Que les merceries tenen caixes de vetes, fils, botons, i clar, els prestatges són massa profuns per llibres, amb la qual cosa perdo llum, però sempre els hem volgut mantenir. Tenen una mena de cremallera, que això els hi agrada molt als fusters que han vingut a veure-ho, perquè em permet anar canviant el nivell dels prestatges fàcilment, i sempre és tot de fusta original. Després també, si compreu alguna cosa i us animeu, doncs us cobraré en un taulell que és modernista, que també és original de quan van venir. Hi ha aquesta part de taulell, que és el que tinc a la caixa,
i després a la rebotiga en tinc un que és molt més llarg. Però també són els mobles que queden així originals d'aquella època. Bueno, us convido a que vingueu i pugui ajudar-vos a trobar la guia o el mapa que més s'adeqüi a les vostres necessitats a l'hora d'anar a la muntanya.